aquesta aposta pel mercat de Barcelona és una aposta per un model econòmic, per un model de desenvolupament i també doncs, per un model social i de servei públic. Volem continuar enfortint i fent molt més potent aquesta xarxa de mercats municipals a la ciutat de Barcelona, que a més és un referent dins i és un referent fora.